L'aparcament de la plaça Corsini tindrà un tarifatge reduït durant tot el cap de setmana. Espimsa, que en gestiona el servei, ampliarà l'abast de la tarifa de 50 cèntims l'hora que ja s'aplicava els diumenges i festius. Aquesta serà la tarifa que s'aplicarà als usuaris del servei entre les 8 del vespre dels divendres i fins a les 8 del matí dels dilluns, tots els caps de setmana. La reducció s'afegeix a les bonificacions que els usuaris poden obtenir realitzant compres a les parades del mercat. La reducció en el preu és notable tenint en compte que la tarifa normal s'enfila més enllà dels 2 euros i mig per hora. La mesura vol contribuir a la dinamització comercial de la zona i apareix com a resposta a la necessitat d'aparcament al centre de la ciutat. Era un clam unànim de tota la ciutadania. Nosaltres hem recollit aquest clam i el fem efectiu perquè era ineludible tenir aparcament barat, aparcament prou atractiu perquè la gent de fora pugui venir al centre de la ciutat i perquè la mateixa ciutadania també pugui trobar, no, possibilitats d'aparcament. Sempre parlem d'estimular el comerç, sempre parlem d'estimular el mercat, sempre parlem d'estimular una mica la vida de la ciutat. Doncs des de l'empresa de mercats de Tarragona, la primera mesura que hem pres i amb caràcter urgent és abaratir la tarifa.